Doncs a nivell global de població estem treballant des de diferents punts on estem atacant diferents punts i per posar-ne alguns sobre la taula, bàsicament doncs això, dir-vos que tenim una comunitat energètica avui en dia que és Balenyà Sostenible, que jo crec que és una comunitat energètica referent a nivell estatal a dia d'avui. Estem fent una feina molt bona i estem en primera línia en aquest sentit. Hi ha projectes que a dia d'avui estan en servei i que, per tant, la ciutadania ja en té un retorn. Per una altra banda, tenim el PEP, que en diem, que és el projecte educatiu de poble, i dins del PEP tenim diversos projectes a nivell de poble. Comentem diverses activitats a fer dins dels projectes que hi ha aquí. Doncs les coses que surten són els camins escolars. Tots els nens puguin tenir un accés directe, per molt lluny que estiguin de l'escola, adaptat i ben senyalitzat i que impliqui, per tant, que pels pares una seguretat de que no hi ha d'haver cap perill en aquest sentit. Què més? A nivell de projectes, doncs, el que us comentava és un poble que és molt allargat i, per tant, una de les inversions que s'ha fet ha estat que el poble, o sigui, hi havia com l'antiga carretera nacional que passava pel mig, passava pel poble. Aquesta carretera, la Nacional 152, l'antiga carretera de Ribes, aquesta carretera s'ha fet tot un projecte. Durant aquesta legislatura passada s'ha executat tot un tram per fer-ne un passeig, amb el qual hi ha un carril bici i un carril de vianants que el que fa és connectar el poble pels vianants, i hi ha previst per de cara a aquesta legislatura següent acabar de fer tot el passeig de vianants i carril bici fins a l'altra punta del poble. Hem tingut la sort que durant la legislatura passada hem pogut passar d'escola a institut-escola, per tant hem de donar cobertura a unes franges d'edats que van dels 12 als 16 anys que fins fa 4 anys enrere se'ns escapaven i per tant se'n anaven a pobles veïns a acabar la secundària. Un dels temes que s'han ficat sobre la taula que hem cregut que ha estat important un cop desplegada la secundària ha estat el tema dels patis, d'adaptar d'alguna manera o altra tot el que són els patis que tenim. I tenim zones amb molt d'asfalt que creiem que estan poc aprofitades i que no creiem que siguin adients per als estudiants del municipi, i per tant el que hem plantejat és, dins del que són aquests patis, intentar adaptar aquests patis a les necessitats dels alumnes. Hi ha un projecte que ha estat aprovat per tota la comunitat educativa, és a dir, per tant, els alumnes han vist reflexats les seves demandes, direcció amb la seva part també, i per tant això també implica que les famílies han pogut dir la seva, i per tant aquest projecte el tenim a dia d'avui sobre la taula, pendent de poder trobar recursos per tal de fer aquesta inversió i per tant que els alumnes puguin tenir uns espais molt més verds, molt més adients per ells o inclús atractius, per tal que tots i cada un d'ells amb les seves diferents edats puguin tenir un lloc on sentir-se còmodes. Tenim el Montseny molt a prop, però amb l'excusa que tenim el Montseny molt a prop, doncs poder el poble a nivell urbanístic no ha estat gaire ben pensat i trobem mancances a nivell de zones verdes. Tenim dos rieres que ens passen tant per la banda est com per la banda oest del poble i a dia d'avui són rieres que tampoc ni estan preparades perquè hi pugui ser un camí, per exemple, de zona verda, ni estan netes ni estan en condicions. Ens agradaria de cara a un futur, si hi hagués l'opció, poder recuperar aquestes dues rieres per tal de que fossin espais per on la gent també pogués anar caminant en zona verda d'una punta a l'altra del poble.